Tot seguit, sol·licitem la presència a l'escenari del director de l'Escola Superior de Conservació i Restauració de Béns Culturals, el senyor Miquel Mirambell. L'honorable consellera d'Educació, Anna Simó i Castelló, li farà entrega de l'obsequi commemoratiu de la promoció i ara anirem dient els noms de totes les graduades i graduats perquè pugin a l'escenari. Clara Bosch Ribas, Gisela Bosom Diumenjó, podeu anar, exacte. Paula Briones Ailagas, Aiko Callejero Guiu, Gala Campos Hernández, Carolina Cancelo Fernández, Mireia Cañadell Asterri, Gael Celina Caplier, Maria Teresa Cudina Ramells, Florentina Dragosín, Marta Jiménez Mayoral, Marta Gómez Sanabria, Daniela Gurnari García, Núria Herrera Albeleda, Ángela Huete López, Natalia Ucaba, Cristina Lanau Calvo, Helena Majó Recasens, Yolanda Orbiz Saura, Eva Pagès Ruiz, Arnau Pallejà Pellicer, Patricia Rniat López, Lara Romera Simón, Marina Rull Aguilar, Maria Trego Prunera, Maria Lluïsa Villamont Pac. I ara farem la foto. Cap allà.